s'ha fet menys del que estava previst. Potser que s'hagi fet però que no s'hagi pagat, ja ho hem dit abans, però també passa, o millor, sobretot passa, que hi ha coses pressupostades i que o no s'han fet encara o que directament no es faran, perquè no hi ha intenció de fer-les. Dit d'una altra manera, que no han complit allò que es va votar en el ple del dia de l'aprovació dels pressupostos de l'any 2017. Dit encara d'una altra manera, almenys perquè s'ha fet nosaltres, que no han complert allò pactat en l'acord firmat amb Esquerra Republicana de Catalunya a l'Estat. I ve d'aquí que el romanent de tresoreria va ser amorosament pregonat als pagaments del senyor Galder i de la senyora Tinent d'Alcalde de la Llei d'Economia. Ja entenem que ho fessin, això de pregonar-ho amorosament, si ho comparem amb el de l'any passat. Si uns escrivís 400.000 euros ja deien en el seu moment que venien d'una gran gestió, que no han de dir quan resulten es paguem 4,9 milions d'euros per l'Ajuntament i en l'acumulat 5,1 milions d'euros. Però permetin que els digui que, malgrat que el pregunéssim d'una manera tan pomposa i enfàtica, el romanent de tresoreria no és ben bé mèrit de l'equip de govern, sinó que fins i tot en part és de mèrit. És de mèrit perquè es van deixar d'executar a l'entorn de 7 milions d'euros en inversions. És de mèrit perquè d'aquests 7 milions d'euros no es van executar gairebé 1 milió d'euros dels quals que tenim acordats en el normal de pressupostos. És de mèrit perquè es va deixar a deure a la concessionària del servei d'aparcament que es va robar diners, quan ja fa mesos que la situació s'hauria d'haver finiquitat. És de mèrit perquè moltes de les actuacions anunciades a bombo i plateret del seu pla estratègic d'acció municipal no s'han fet i, com diria que no hi són ni se les espera. I com que la qüestió de la zona blava, la prestació del servei, continua en mans de la concessionària, tot i que a novembre de 2015 acordava amb el senyor alcalde i la persona que ara està parlant que es recuperava la gestió, com que aquesta gestió fa més d'un any que s'ha acordat i que s'ha anunciat i més d'un any després d'haver decidit, o almenys de dir que es decidia que es remunicipalitzava la zona blava, encara hem de pagar diners de la concessió, és evident que això no és res. Ja saber quant de temps ho haurem de continuar fent, o si mai ho deixarem de fer.